El comitè d'empresa del Consorci Sanitari de Terrassa fa pública una carta adreçada al conseller de Salut, Antoni Comín, després d'intentar trobar-se amb ell dos cops i no rebre cap resposta. Els treballadors no entenen per què molesta el dèficit històric de l'Hospital Terrassenc quan hi ha d'altres amb més dèficit. Més de 600 estudiants de secundària participen a les proves Cangur de matemàtiques que aquest dijous s'han fet a la UPC. L'objectiu d'aquestes proves és estimular i motivar l'aprenentatge de les matemàtiques a través de la resolució de problemes. Bona tarda. Ho han intentat dues vegades i no han obtingut cap resposta. El comitè d'empresa del Consorci Sanitari de Terrassa reclama al conseller de Salut, Antoni Comín, poder trobar-se i parlar de la situació que viu l'hospital, en el punt de mira pel dèficit de 30 milions acumulats. Es queixen, però, que el govern català no es fixi en el dèficit d'altres hospitals. El comitè veu bé que es depurin responsabilitats en la gestió del centre. El comitè d'empresa del Consorci Sanitari de Terrassa ha fet pública una carta adreçada al conseller de Salut, Antoni Comín. Ho fan després de dos intents d'entrevistar-se amb ell i de no rebre cap resposta. Creuen que a través dels mitjans i de les xarxes socials potser aconsegueixen fer arribar la seva opinió sobre la situació del Consorci al conseller i poder saber-ne la seva. Els representants sindicals de la plantilla no entenen per què només molesta el dèficit històric que arrossega aquest hospital, més de 30 milions d'euros amb les dades oficials de 2014, quan hi ha altres amb quanties molt més elevades. L'Hospital de Sant Pau, 287 milions, o el Consorci Mar Parc de Salut de Barcelona, amb 59. El president del comitè d'empresa, Xavier Lleonard, recorda que des del 1988 no hi ha hagut cap exercici que s'hagi acabat amb números positius i que les retallades dels últims 6 anys han repercutit directament sobre el sou dels treballadors. Des de l'any 2010 fins ara, resulta que hem estimat que la pèrdua d'ingressos per retallada pressupostària del Consorci Sanitari de Terrassa ha estat d'uns 40 milions d'euros, dels quals hem fet comptes, i això sí ho podem acreditar i certificar, els treballadors ens hem retallat directe o indirectament 36 milions 800.000. Lleonard creu que el dèficit és conseqüència directa de la mala gestió. Per això no veuen amb mals ulls la intervenció del centre per part de la Generalitat. No ens semblaria malament que vingués algú extern a depurar responsabilitats. A finals d'abril es preveu que es presenti un nou pla d'empresa negociat amb el CatSalut, on no han pogut participar els sindicats. Lleonard afirma que no acceptaran més pèrdues de drets laborals ni retallades de sou. El líder de la UGT catalana, Josep Álvarez, ha demanat a la nova direcció d'UGT situar noves fites i desfer camins. El sindicat celebra a Terrassa fins divendres el seu congrés anual. La celebració coincideix amb els 40 anys de la seva primera assemblea després del franquisme a la ciutat. Amb crítiques al greu retrocés dels drets socials, les polítiques d'austeritat, la crisi dels refugiats i els paradisos fiscals, i amb reptes com la derogació de les reformes laborals i l'augment de la representativitat a les petites i mitjanes empreses, UGT de Catalunya ha inaugurat a Terrassa el seu 15è congrés anual. Aquest congrés és una mica el tret de sortida al que seran canvis fonamentals en el sindicat, en la seva estructura, en adaptar-nos a un temps on l'eficàcia i la transparència són cabdals per representar amb els treballadors i les treballadores del país i recuperar els drets laborals i socials que ens han sostret. La cita haurà de servir per assentar les bases del seu futur com a sindicat i fer-ho amb la particularitat que el seu president durant els últims 26 anys, Josep Maria Álvarez, deixa aquesta responsabilitat per assumir el repte de l'organització a nivell estatal. Crec que és molt positiu que el sindicat tingui un procés de renovació que ens ajudi a situar noves fites, que ens ajudi fins i tot a desfer camins. Ara, no perdeu mai aquest paper d'innovació, aquest paper de referència que hem tingut en els últims anys, perquè crec que és un paper que ens ha fet forts, que ens uneix,
i que ens ajuda a poder continuar marcant la pauta des del punt de vista sindical. La celebració del Congrés de la UGT coincideix amb la commemoració dels 40 anys de la primera assemblea del sindicat català que es va fer després del franquisme i va ser al barri de les Arenes. Aquí tomó forma y fuerza el empuje del sindicato en nuestro país y aquí esperamos que en estos días también forme un nuevo proyecto de futuro al servicio de las trabajadoras y trabajadores, de las personas en paro y del conjunto de Cataluña, de España y Europa. El 15è Congrés de la UGT de Catalunya compta amb la participació de 383 delegats, un 94% dels convocats en representació dels 150.000 afiliats del sindicat. I coincidint amb el 15è Congrés de la UGT, avui dijous se celebra a la Masia Freixa la 5a trobada internacional de líders sindicals. La jornada de treball compta amb l'assistència d'una trentena de sindicalistes arribats d'arreu d'Europa. Aquest matí el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, ha donat la benvinguda als participants a la trobada. La jornada de treball s'articula al voltant de tres taules rodones on es debatrà sobre els refugiats, la lliure circulació de treballadors i l'espai Schengen. La trobada acabarà aquesta tarda amb la signatura de la Declaració Internacional de Terrassa. Els vostres pares segurament han portat camises i pantalons que posava fàbrica. El comiat d'Antoni Flores com a cap d'àrea de Terrassa ha eclipsat el Dia de les Esquadres celebrat aquest dimecres. L'actual cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa dels Mossos d'Esquadra substituirà Joan Antoni Casada, intendent major de la Policia Municipal. Casada seguirà ocupant el càrrec, però a la Policia Municipal de Sabadell. A l'abril, els Mossos d'Esquadra celebren el Dia de les Esquadres, la festa de la Policia de Catalunya. Aquest any, la jornada serà recordada pels comiats i pels canvis en els comandaments. L'intendent Antoni Flores, actual cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa dels Mossos d'Esquadra, ha fet la seva darrera intervenció amb aquest càrrec en aquest acte. A partir de l'1 de maig serà el nou intendent major de la Policia Municipal de Terrassa. El futur nou intendent té una trajectòria professional de més de 25 anys, primer com a policia local i després com a mosso d'esquadra, cos on ha tingut diferents responsabilitats i en el que ha treballat a diferents ciutats. Des del 2010 és el cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa que dona servei a Matadepera, Ullastrell, Vacarisses i Viladecavalls. Visiblement emocionat, s'ha acomiadat dels seus companys. Ha estat una sort ser el cap de Mossos de la teva ciutat i de les poblacions que conformen la nostra àrea bàsica policial. Una experiència inolvidable i, sobretot, haver coincidit i l'haver pogut treballar amb unes persones excel·lents, implicades i compromeses. Flores substituirà Joan Antoni Quesada, intendent major de la Policia Municipal des del 2001. Quesada, que va rebre fa uns anys la creu al mèrit policial, seguirà ocupant aquest càrrec, però a la Policia Municipal de Sabadell. La voluntat del consistori veí és que no hi hagi cap persona investigada per la justícia amb càrrec de comandament o responsabilitat. L'anterior cap, Josep Miquel Duran, està imputat pel cas Mercuri. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha desitjat a Flores i Quesada bona sort en les noves funcions. Els dos, el meu reconeixement, el meu agraïment per la bona feina que han fet i la que faran, sens dubte, en les seves noves responsabilitats al servei sempre de les persones. La celebració del Dia de les Esquadres també ha estat un dels últims actes d'Isabel Marquès com a síndica municipal de Greuges, càrrec que ocupa des de 2010. La celebració coincideix amb els 10 anys de l'arribada d'aquest cos autonòmic a la ciutat, una dècada que s'ha qualificat de més segura, més lliure i de millor convivència. La jornada ha acabat amb l'entrega de felicitacions i distincions a ciutadans i agents que han realitzat actuacions destacades durant el darrer exercici. Més de 600 estudiants de secundària de Terrassa i Rodalies fan avui les proves Cangur de matemàtiques. L'objectiu d'aquestes proves és estimular i motivar l'aprenentatge de les matemàtiques a través de la resolució de problemes. Més de 600 estudiants d'ESO i de batxillerat d'escoles i instituts de Terrassa, Rubí, Vacarisses i Viladecavalls han participat aquest dijous a les proves Cangur que organitza anualment a tot el país la Societat Catalana de Matemàtiques.
Les aules de la UPC de Terrassa han acollit les proves Cangur. L'objectiu d'aquestes proves és estimular i motivar l'aprenentatge de les matemàtiques a través de la resolució de problemes. Les proves Cangur de la Societat Catalana de Matemàtiques ja són una cita clàssica del calendari al campus de la UPC de Terrassa. La prova ha constat de 30 reptes matemàtics de dificultat creixent i de resposta tancada amb 5 opcions per a cada problema. Els participants s'han plantejat els mateixos problemes i els han hagut de resoldre en una hora i quart. A més, després de les proves, els estudiants de secundària han pogut participar d'un taller lúdic matemàtic que ha organitzat Euravia, una associació d'estudiants. Un total de 14 centres escolars de Terrassa han participat en aquestes proves Cangur. De Rubí han estat 3 i també un institut de Viladecavalls i un altre de Vacarisses. La tinenta d'alcalde de Drets Socials i Serveis a les Persones, Rosa Maria Rivera, i el regidor de Joventut i Lleure Infantil, Noel Duque, han visitat aquest matí la 15a mostra d'ensenyament, que aquests dies es pot veure a la Casa Bauman. Organitzada pel Servei de Joventut i Lleure Infantil de l'Ajuntament, la mostra es podrà veure fins al 22 d'abril. Té com a objectiu facilitar la transició acadèmica dels joves de Terrassa, posant a l'abast tota la informació sobre recursos formatius i oferint-los orientació i assessorament personalitzats sobre les diferents opcions educatives existents després de l'ESO. I ara ja que us ha parlat del que són els batxillerats, no? D'aquest any. Terrassa celebrarà aquest dissabte la primera mostra de cervesa artesana. L'activitat tindrà també música i gastronomia amb l'objectiu de viure i donar a conèixer la cervesa artesanal que es fa a la nostra ciutat. La plaça del Progrés acollirà al llarg de tot el dia d'aquest dissabte la primera mostra de cervesa artesana de Terrassa. La cita serà des de les 12 del migdia fins a les 11 de la nit, amb l'objectiu de viure i donar a conèixer la cervesa artesanal que es fa a Terrassa, fugint d'una activitat lucrativa, com s'han afanyat a anunciar els organitzadors. El tast de la cervesa anirà acompanyat de menjar i música, que serà punxada per diversos DJs durant tot el dia. Hi haurà també una escoterada a càrrec de la Sul Vespa, una paella i un concert musical en viu a càrrec del grup De La Carmela. A banda d'experimentar amb nous sabors, els participants de la mostra de cervesa artesana podran tastar també les marques més clàssiques i tradicionals que ofereix el mercat, comparar i veure que a la ciutat hi ha gent que s'hi dedica a l'àmbit cerveser. Els productors Cervesa Palau, La Resclosa, Descaec, La Mola, Coaf i Simanya presentaran les seves propostes en aquesta gran festa de la cervesa que durarà 11 hores. Ha acollit aquest dimecres a la tarda un taller de relaxació. L'activitat està adreçada a nens i nenes de 6 a 10 anys, però també hi han pogut participar infants més petits acompanyats de pares i mares. Aquest taller contra l'estrès ha estat el primer d'una programació de 10 dies de programa de salut infantil TAU, en aquest equipament del barri de Can Palet. Amb l'objectiu d'afavorir els hàbits saludables de tota la família, també es farà una xerrada sobre l'alimentació infantil, teatre de titelles i diverses activitats relacionades amb Sant Jordi i vinculades al programa Nascuts per Llegir. La informació per participar-hi i per fer la inscripció prèvia es pot consultar a la mateixa biblioteca i a la web de l'Ajuntament. Comencem els esports amb hoquei patins femení i és que l'Esfèric afronta la Copa de la Reina amb la màxima ambició. Les agarenques disputaran aquesta competició per una vegada la seva història i de forma consecutiva. El seu rival en l'eliminatòria de quarts de final d'aquest divendres serà l'Hostelcur Gijón. Lloret acull un any més la Copa de la Reina d'hoquei patins. La competició arrencarà aquest divendres amb les eliminatòries de quarts de final i s'allargarà fins diumenge. El Manlleu és el vigent campió en derrotar el Voltregà en la passada edició. Per segona vegada consecutiva, l'Esfèric prendrà part en el torneig del CAO amb l'objectiu d'arribar més lluny que l'any passat, quan va quedar eliminat en primera ronda a mans del Gijón. Precisament el conjunt asturià serà de nou el primer rival de les agarenques, que afrontaran la segona eliminatòria de quarts a partir de 6:15 de la tarda. Tot i sumar només un dels últims 9 punts a la Lliga, l'Esfèric afronta la Copa amb la màxima ambició. El Gijón és un rival d'entitat, és un rival amb molta experiència en aquest tipus de competicions, però crec que estem més que preparades per assumir el repte.
L'equip està desbordat en il·lusió i crec que per aquestes cites el factor il·lusió és molt important. Tenim molta il·lusió perquè és la segona Copa de la Reina a la que hi anem i esperem fer un bon paper. L'any passat ja ens vam trobar al Gijón al primer partit i bé, aquest any l'enfoquem totalment com un partit bastant assequible, que si lluitem des del primer minut fins l'últim, creiem que podem obtenir un bon resultat. Bé, sí que és veritat que les últimes jornades no hem tingut la sort gaire de cara i no hem sumat gaires punts, però tot i així la Copa de la Reina ens és un incentiu més doncs, per motivar-nos i per seguir treballant i amb moltes ganes. Esfèric i Gijón tenen dos estils de joc totalment oposats. Per la plantilla garenca, la clau radica en no mostrar fissures en defensa. Bé, nosaltres crec que som un equip que defensivament som molt forts. El Gijón, per contra, és un equip molt més ofensiu, és un equip que surt molt a l'atac, encaixa més gols que nosaltres. A nosaltres, per contra, ofensivament ens costa una mica més arribar a porteria i generar perill. Però amb aquests partits en què tot s'acaba decidint per detalls, crec que això ens dona una mica d'avantatge, no? El fet de que si defensivament estem bé, són partits que es decideixen per un o dos gols. Si estem fortes, la Noelia ens acompanya com està fent tota la temporada, crec que podem donar la sorpresa. En cas d'arribar a les semifinals de dissabte, el rival de l'Esfèric seria el guanyador del Voltregà Vigues i Riells. Els altres aparellaments de quart són Palau de Plegamans, Les Roces i Manlleu Mataró. La final es disputarà diumenge a les 6 de la tarda i es podrà seguir en directe per Canal Terrassa. Els valors a la graderia és el tema del concurs audiovisual del Consell Esportiu d'aquest any. S'ha escollit aquest eix temàtic per donar continuïtat al programa En Volem 5, el nou model d'esport escolar que el Consell ha implantat durant aquest curs. Els treballs es poden presentar fins al 16 de maig. El fair play i els valors a la graderia és la temàtica d'aquest any del concurs audiovisual que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. S'ha escollit aquest eix temàtic per donar continuïtat al programa En Volem 5, el nou model d'esport escolar que el Consell ha implantat aquest curs i on els valors prenen un gran protagonisme. L'objectiu és reflexionar sobre el comportament del públic a la graderia, majoritàriament als propis pares i familiars dels jugadors i jugadores, i de com això influeix en la conducta dels esportistes al terreny de joc. I és que tots els agents implicats en la formació de l'esportista condicionen la seva vivència i aprenentatges en l'esport i també en molts aspectes de la seva formació integral. En aquest concurs hi poden participar tots aquells centres educatius de l'àmbit del Consell, des de la categoria Leví fins a la juvenil. Hauran de realitzar un vídeo en qualsevol format digital que reflecteixi l'impacte que té el comportament dels espectadors en l'activitat esportiva en edat escolar. El termini de la presentació dels treballs serà fins al 16 de maig. Els guanyadors seran premiats al sopar de l'esport escolar que es durà a terme el 10 de juny. Del 8 al 10 d'abril se celebra el Festival Didó, el qual busca consolidar-se apropant a les titelles i la música al gran públic. És la segona edició, la qual arriba amb l'acte inaugural que es farà demà divendres a la plaça Didó. Una vintena d'espectacles conformen la proposta, a més de tallers i l'exposició sobre Ezequiel Vigués. La segona edició del Festival de Titelles Didó arriba aquest cap de setmana. Els organitzadors consideren un èxit l'experiència de l'any passat i aquest cop l'objectiu és la consolidació. Un cop més, els protagonistes seran els titelles i la música en directe, dos elements indispensables per a la contractació de les companyies. Ens en vam adonar, ja dic per sorpresa pròpia, que no n'hi havia cap que parlava del binomi música i titelles. Menys encara que donés la importància que nosaltres, òbviament, donem a la música. I la música en directe, és a dir, la condició, i penseu que ens està costant moltíssim, la condició que posem per venir a aquest festival és que la música sigui en viu. No és un festival de titelles més, sinó que la combinació de música en viu i titelles el fa únic en el seu gènere, a tot l'estat espanyol. En total hi haurà una vintena d'espectacles. Alguns seran a l'aire lliure, a la plaça del Vapor Gran, d'altres al CEM, al Centre d'Estudis Musicals. L'acte inaugural es farà divendres a la plaça Didó en homenatge a un dels titellaires catalans més importants a principis del segle XX, Ezequiel Vigués, conegut com a Didó. Tot seguit hi haurà el primer espectacle al Teatre Principal. La cloenda serà diumenge a l'Auditori Municipal amb Animalada, una producció del mateix CEM. És que el festival va donant més pes en aquesta implicació social i educativa, no només amb la implicació dels alumnes del CEM, sinó també amb alumnes del batxillerat d'arts escèniques de l'Institut Viladecavalls.
Les novetats de la segona edició del Festival Didò són uns tallers de construcció de titelles i un espai gastronòmic. L'exposició sobre Ezequiel Vigués es manté amb material ampliat i aquest cop amb dues visites guiades. El programa complet el podeu consultar a internet, a la seva pàgina web. El grup literari d'Amic de les Arts i Joventuts Musicals ha presentat aquest dimecres el llibre de poesia d'Agustí Bartra, L'arbre de foc, publicat per Adesiara. L'escriptor Vicenç Villatoro ha conduït l'acte juntament amb el poeta i crític literari Sam Abrans, responsable de l'edició i de la introducció de l'obra. L'arbre de foc és el primer llibre de poemes que Agustí Bartra va publicar després de l'èxode republicà. Es tracta d'una obra cabdal i decisiva en l'itinerari creatiu del poeta. L'acte de presentació ha tingut lloc a la llibreria La Temerària. Tastar aquest memorialista més a fons, perquè estic preparat. Agustí Bartra com a poeta, que és un poeta que hem de començar a definir. Fins al 4 de maig es pot visitar a l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa, a l'edifici del Vapor Universitari, una exposició d'il·lustracions de clàssics literaris infantils i juvenils. La mostra porta per títol Lletraferits i és obra de Pol Serra i Montserrat Rubio. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha assistit aquest dimecres a la tarda a la inauguració de l'exposició. Amb imatges d'aquesta mostra, ens acomiadem. Com sempre, com ja sabeu, podeu consultar més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook, Twitter i YouTube. Que acabeu de passar una bona tarda. Fins demà.